Petites degustacions literàries que durant 2 anys ha cuinat a foc lent l'actor ballant Ricard Ferrer per descobrir la seva vocació també d'escriptor. Ho ha fet compilant versos i escrits curts nascuts de l'espontaneïtat que s'han unit per vestir postres del dia al primer treball escrit de l'actor ballant. Ha sigut d'una manera molt natural. És a dir, jo sempre he escrit, potser més d'una forma íntima per desconnectar una mica de les coses de fora, però a la vegada connectar amb un mateix, perquè en el fons acabes parlant de tot el que he anat escrivint és del que he vist o del que he sentit, no? És una cosa molt, molt intuïtiva. I ho vaig començar a escriure per mi fins que de sobte cada cop tenia més i més i més i més i més a la muntanyeta i va néixer com la necessitat aquesta de dir, ostres, i si això ho puc compartir amb la gent en lloc de quedar-m'ho aquí amb les piles de fulls? Dit i fet, la compilació de versos ja és un fet i el polifacètic Ricard Ferrer pot compartir les seves paraules amb un públic que ara no trobarà a l'altra banda de l'escenari. Ho fa amb un recull de textos eclèctic que agrupa per temàtiques. Són poemes i escrits curts, molt eclèctics, parlen de moltes coses. Sí que és veritat que després, fent una mica el resum, això ho he vist com després, no, d'haver publicat el llibre, els temes més puntuals dels que potser d'una manera natural m'han anat sortint des de l'instint de què parlant, no? Que és una mica del joc, que és molt principal, l'amor, la mort, el pas del temps, són com uns temes que de sobte jo mateix m'he donat compte que parlo d'això, però no m'ho havia pas plantejat abans, ni de parlar d'això, no? I estan agrupats amb diferents postres, perquè és una de les meves grans passions, l'altra és la paraula, per tant, vaig aprofitar per fer aquest joc. Preparats i cuinats els postres, les petites degustacions de paraules que proposa Ricard Ferrer ja es poden digerir. De fet, l'escriptor ha aprofitat la flexibilitat de la nova situació després de la Covid-19 per signar exemplars del seu llibre a la seva ciutat.